Volem homenatjar a la persona més gran del nostre poble, Remei. Servei local de teleassistència, senyora Remei, bon dia. Bon dia. Hola. Ai, no sé què ha passat, em deu haver disparat sense voler. Ja, sap què passa? Que potser ha hagut alguna interferència amb la línia de telèfon humà, que a vegades passa. Doncs, a mi jo estic bé. Segur que estic viva perquè si no, no respondria. Perquè la mort, Senyor, no destrueix la vida dels qui creuen en vos, tan sols la transforma. I quan se'ls desfà la casa de l'estada terrenal, en troben una altra d'eterna al cel. Ja ho sabem, des que naixem ja sabem que ens tenim de morir. Esclar, un dia o altre ens tocarà, ja ho sabem això. Però bueno, tinc cap pressa.